casa i ve a buscar el bus amb zapatos. El bar del món. La plaça de Francesc Macià, Patrimoni Mundial per la UNESCO. La plaça de Catalunya és urbanísticament el punt d'unió entre la Barcelona medieval i la Barcelona moderna. A la plaça de Catalunya. Barcelona, TMB, és el que ens mou.